les coses que han passat ençà que ets fora. Després d'aquella nit que ens despedíem, veient com l'aigua dels meus ulls brollava i que petons per meu consol bevies. Recordes que els teus braços m'ajuraves que sol series fora per pocs dies, que un cop passats ben bé 2 o 3 mesos, rebent com un llampec tu tornaries per no deixar-me tota sola al poble i que ben lluny te m'enduries. Recordes que llavors a cau d'orella vaig dir-te a poc que ni em senties. Recordes que llavors amb la mà al ventre vaig dir-te a poc mig estremir